Doncs mira, la Laia Ramiro ens va començar a insistir un dia, ens va començar a enviar missatges, què us semblaria si féssim això? Uala, que xulo! I, clar, evidentment era una manera de donar veu a les dones, a dones que durant la història han tingut un paper important, però que, en canvi, han estat o posades a les biblioteques, però que ningú se les llegia. I una de les opcions que jo vaig pensar és que necessitàvem començar a parlar de dones que no només parlessin de feminisme, sinó que a més parlessin d'altres coses de la societat, dels canvis, de la política, de filosofia. I aleshores vaig decidir amb moltes ganes participar. Era una molt bona idea.